Hi ha també una exposició que teniu a dins, per si la voleu visitar, no cal avui, que ja més merder, sinó al llarg del festival, que és sobre l'era de la intel·ligència artificial al blues. I ja veureu, hi ha unes fotos amb un QR, que us podeu descarregar si voleu gratuïtament el llibre i el podeu imprimir, i si no, el podeu adquirir aquí per encàrrec i no hi ha cap problema. És un llibre que s'ha fet, no sé si sabeu com funciona la intel·ligència artificial, però és un llibre que ho ha fet una màquina només. Vull dir que estamos muertos todos. Ja ni per escriure vamos a valer. M'havia cantat. Bueno, aquests dies estàvem pensant ja fa uns mesos a veure què fèiem de diferent al Festival de Blues, i a nosaltres, bueno, el nostre lema és birra o res, ja ho sabeu tothom, i vam pensar en unificar la birra amb el Festival de Blues, i llavors vam decidir fer una birra artesanal que la fan al Bierzo, que és l'altre Mississippi, i que us ho recomano que aneu perquè és preciós. I res, és una birra artesanal, una lager, és suaveta, la presentem avui, l'etiqueta que l'ha fet la Cristina, que és una amiga nostra, que és del Bierzo també, i res, bon festival a tothom, molt agraïts que estigueu aquí amb nosaltres un altre any més, i birra o res. Que les birres les teniu aquí, si les veureu. Total, que m'he hecho una sèrie de preguntes, no? I la primera pregunta que m'he fet a mi mismo era ¿por qué es una novela pulp? Pues es una novela pulp porque es de pequeño formato, se lee muy rápido. Intenté hacer un homenaje a cuando yo era muy jovencito y empezaba a leer. Y aunque no sea muy normal en los jóvenes, pero yo empecé a leer Marcial La Fuente Estefanía, que hacía novelas de westerns, pero que aquí se llamaban las novelas del oeste o de pistoleros. Y que ibas al kiosco, te daban una, cuando la leías llevabas, le dabas 2 pesetas al tío y te daba otra nueva y así ibas leyendo. Y eso era una novela pulp. Eran las novelas pulp de toda la época, las que en Estados Unidos salieron con el papel más barato, el papel que sobraba de las novelas importantes y de los libros importantes, lo mezclaban y hacían una pasta más barata, y era donde sacaban las novelas pulp, que aquí en España se llamaban los libros de bolsillo. Thank you.
darling, now I know what is wrong or right. Morning came out though, pushing back the night.